A la sala d'actes de la Biblioteca Municipal va tindre lloc per part de l'Associació de Comerciants de Vinaròs el sorteig de la campanya de Nadal i Reis en 30 vals de compra de 100 euros. Tot just allí van tindre, a més dels components de l'Associació de Comerciants de Vinaròs, la presidenta Maria Àngels Pereda, que també va dedicar unes paraules en agraïment a quantes persones havien participat de les seues compres de Nadal i Reis una vegada més a Vinaròs. Esta campanya són el que sortegem, 30 premis de 100 euros, que és la gratitud dels comerços de l'Associació de Comerciants de Vinaròs per la fidelitat de la gent comprant a les botigues de l'Associació de Comerciants i de la població de Vinaròs. Sortejarem 30 premis de 100 euros. Traurem 30 papeletes i després ne traurem de reserva, que seran 10, perquè no se sap mai, sempre pot haver algun problema, que a vegades a millor un telèfon no està bé i no podem localitzar la persona, o que a lo millor ens han donat un telèfon de l'estranger i no hi ha manera de localitzar-lo, que també ens ha passat. Vull dir que, com no se sap mai el que pot passar, són 30 papeletes les premiades en 100 premis, en 30 premis de 100 euros cada un, i les 10 de reserva. Disculpem la presència del director de Caixa Rural Vinaròs, d'Antonio Sebastià, perquè avui tenia una reunió justament a aquesta hora i no ha pogut vindre. De totes maneres, agraïm des de l'Associació de Comerciants sempre l'apoyo de la Caixa Rural en les campanyes de Nadal i Reis que fem, i sempre que els han proposat alguna cosa, sempre han estat al nostre costat respaldant-nos. Així que anem a fer el sorteig, anem a traure aquestes 30 papeletes i anem a veure qui són els guanyadors. Tenen que estar les papeletes segellades correctament, perquè si no, no valen, evidentment no sabríem de quin comerç és. ¿Vale? I de que siguin d'enguany. Claro, que no hi hagi cap papeleta que no sigui de l'any que estem, evidentment, que han vist una i pot passar. Així que anem a remenegem una miqueta i anem a traure papeletes. Vale, pues, quan vulguéssiu, si voleu tirar a l'aire... No, vatros. Vinga, va. Va, manos inocentes, venga. No miro perquè me he vist una de la meua. L'han vist tots. L'heu vist tots? A veure. Belén Espada, de Deportes Moliner Bernat. Lola Asseguet. De Cano. Cano. De Rellotgeria Cano. Paula, de Llobel. Muy bien. Virginia Boda, de Jaques Calçats. Mira esta. Jazmín, no sé què més. Mari Carmen. De Corseteria Mari Carmen. Esta està segellada a Ginerva i és de Nereo Robles Simón. Alba... No se sabe. Giner, pareix que posa, però no sé. Una, Alba, una G i una... de Mari Carmen. Giner o Ginés, pot ser, de Corseteria Mari Carmen. Juan Carlos Vargas, de Peces i Teixits. Esta també està segellada a la rellotgeria Cano i és... Carlos Espejo. Muy bien. Carlos Gellida, de Ginerva. Gellida, sí, Ginerva. Esta és la que fa 10, crec. No? Sí. Anem per la número 11. Rosa. Segellada a Deportes Moliner Bernat. Una de Rosa R. Moda i és Edilme Yepez Abad.
segellada a Jovel, Liliana Monte, B. Carlos Esteban de Finerva. Està segellada als diaris Carmen García. Anda, niña. Òscar Brau. Mellent. Mellent, de Ramírez. Ramírez. Esta es la número 16. Esta. Rosa. Rosa Mari Martí, segellada a Salom. 17. Esta segellada a 70, Andrea Valverde. Okay. Esta de Laura Albiol, de Gen, XXI. La número 20, vamos a ver. Segellada 70. Edison Palomino. Palomino, o així, sí. Segellada a Ola, Merche Garreta. Garreta, muy bien. Anem a la número 21, crec. Ja està la 22. José, no, per dir que sí. Josefina, que... Josefina Montse. No sé, està molt clar. A DJ Esports. El cognom no estava molt clar. Esta està segellada, Rosa R. Moda, Nancy. Conchita de Corseteria Mari Carmen. Isabel Prades, de Portes Molina de Berra. És la número 25. Ens falten 5 més. Una altra segellada Jovel. Mariló, Bel, Mateu. 26. La número 27 està segellada a Bijú, Elisabet Rivera, Selma. 27. 3 més. La número 28... de Corseteria Mari Carmen. Manoli, Mercedes Araguete. Creo que es Mercedes, más que Manoli. Araguete, sí. Una. Deportes Moliner Bernat, María Blanco. Blanca. La 29. Sí. Y ahora nos falta la última. La última que direm el nom. I després en traurem 10 més, que ja no diem cap. Eva Durkova, de Espiral. No. Ara ne traurem 10 més, que seran les reserves per lo que pugui passar. Traeu-ne 10 i ho ficarem en ordre. Només és per... sense dir noms ni res. ¿Vale? Mira. Una. Dame otra. Una. Vale. Dos. Cuatro, cinco, seis, siete y diez. Vale. Pues ja tenim totes les papeletes que hem estret en este sorteig del Nadal 2023-2024 i, per supost, agrair a la gent que hagi confiat en els comerços de l'Associació de Comerciants de Vinaròs, els comerços de la nostra ciutat,
perquè el que tenim que intentar és mantindre-la, la ciutat sempre viva i activa. I el comerç és molt important per néixer a la vora. Som un motor i tenim que continuar ficant-li una miqueta de gasolina i continuar engrasant-lo perquè funcione. Donem una altra vegada les gràcies al director de Caixa Rural Caixa Vinaròs, Antonio Sebastià, que no ha pogut estar en natros per motius de treball, però que sempre ens apoyen en tot. Així que ara, avui el que ens toca ja és quidrar els guanyadors, donar-los aquests premis de 100 euros, que farem l'entrega un pròxim dia, que ja avisarem a tot el món, i ja se podran gastar aquests diners en els comerços de l'Associació de Comerciants i Vinaròs. Gràcies a tots i, com sempre, hasta la pròxima.